Si voleu escoltar un poquet, ara comença ella. Ara ve Nadal, polítics cabrons, mort deixeu minvades les nostres pensions. Ara ve Nadal, guarda de mamons, deixeu sense feina prop de 6 milions. Això és la Nadala dels padrinfautes protestant contra aquesta falta de creació d'empleo, contra aquesta guarda de mamons que mos retallen les pensions. Ara ve Nadal, guarda de mamons, deixeu sense feina prop de 6 milions. I és que la realitat ja no és ficció, és realitat. Cada dia milers i milers de famílies han d'anar a cercar menjar perquè ja no en tenen. El 30% dels aturats no cobren res, mentre les grans fortunes cada dia guanyen més. Els banquers que varen ser injectats en diners públics estan d'enhorabona. Han guanyat els principals banquers, el BBV, el Santander, el Banc de Sabadell, tots aquells lladres que varen ser responsables de la bombolla immobiliària. El govern els ha premiat, els ha injectat més de 40.000 milions d'euros, mentre famílies estan abocades a sortir de casa seva perquè no poden pagar la hipoteca, perquè ja no els hi basta que els hi deixin l'habitatge, sinó que volen seguir cobrant el reste de la hipoteca. Una llei hipotecària de l'any 1907, una llei que no hi ha cap país del món que la tingui. És que, com diu el refrany, Spain is different. Quina verdadera vergonya. I ara, amb aquesta llei que li diuen cívica o li diuen de seguretat ciutadana, volen castigar en aquestes persones que volen defensar el seu habitatge i no volen sortir de casa seva perquè els veïnats els recolzin. Enviaran a la policia i els atrauran i els multaran, perquè aquests són els dolents de la pel·lícula. Els bons de la pel·lícula són els banquers, aquells lladres. Els bons de la pel·lícula són el PP i el PSOE, que varen modificar l'article 135 de la Constitució perquè el dèficit públic no ha augmentat.